Avui, per començar el programa, us volem portar a sopar un menú de muntanya al restaurant La Coma d'Arcalís. Un restaurant situat a 2.200 metres d'alçada que no s'hi pot accedir amb vehicle propi, però l'estació ens ofereix diferents possibilitats per arribar-hi. També hi ha la possibilitat d'un cop sopats, baixar esquiant. Hem fet un canvi, hem recuperat tots els restaurants per poder autogestionar-los i donar-li una rentada de cara que crec que feia falta. Hem dotat a cadascú de la seva identitat pròpia i un dels buques insígnia que tenim aquesta temporada són les nits al restaurant de la Coma. Al nostre peu de pistes hi ha diferents canals per poder arribar. Nosaltres posem a disposició dels clients un trineu que hem fet nosaltres mateixos aquesta temporada per 50 persones, això està inclòs en el preu del menú, i si no, a més, el que vulgui pujar amb raquetes o el que vulgui pujar fent randoner i sopejar i baixar esquiant i disfrutar de la neu, a més, ho pot fer. A més, per als dies de mal temps tenim un vehicle oruga també que funciona com un servei suplementari per als clients que no vulguin anar a l'aventura, diguéssim. Tenim pistes totes les nits, evidentment, per assegurar la seguretat i el benestar dels clients, que pugen amb la gent i amb el trineu i tornen a baixar tancant la pista per darrere, evidentment. Un menú ben de muntanya, oferim les fondus tant bourguignon com la fondue de formatge, amb embotits del país, amb pernil ibèric, amb tartiflets, vull dir, un menú molt complet, con una fondue de xocolata per acabar també amb fruites, tot molt ben presentat, i crec que un producte molt atractiu per al client tant de turista com el client del país. Fem un màxim de 50 persones. Jo crec que la qualitat del producte l'ha millorat molt, estem intentant també donar un servei molt bo, pensant també que estem a la muntanya, que això també s'ha de tenir en compte, que és buscant la rusticitat, buscant mantenir l'espírit de la muntanya, però el producte és un producte, jo crec que és el que ens demana el client que ve a Andorra i el client d'Andorra, que vol el producte de muntanya. Jo crec que és prou atractiu, que és una oferta que la gent que ve de vacances a Andorra demana molt, que és prou atractiu per pujar amb els nens, el pujar amb el trineu, pujar amb la lluna plena, per exemple, poder sopar a 2.200 metres d'altura, en unes condicions increïbles, amb una natura voltant i realment amb un producte bo, realment jo crec que és prou atractiu, que val la pena. Teniu tota la informació en vagnor.com i si no tenim un telèfon de reserves directe del restaurant de la Coma. Jo crec que el feedback que he rebut els últims dies és positiu. Intentem fer content a tothom, no sempre és així, però sí que és veritat que el feedback és que sobretot la qualitat del menjar i l'atenció i la calidesa, el caliu del restaurant ha millorat con respecte a temporades anteriors. Ha sigut una experiència excel·lent, realment. Això de pujar a sopar aquí, a la Coma, ha sigut realment una cosa satisfactòria. I això de pujar a la nit amb les màquines, el retrac, després el sopar i sopar bé, ha sigut una experiència molt bona. I després l'experiència de baixar esquiant per la nit, increïble, molt recomanable i sobretot el sopar, un sopar molt bo. Sí, home, el fet de pujar fent esquí de muntanya fins aquí dalt, fins a la Coma, sopar al restaurant, un sopar boníssim, molt a gust, molt acollidor el lloc, fantàstic, i després l'esquiada nocturna, brutal. Del sopar jo destacaria que la fondue ve molt de gust, perquè puges fent esport i hi ha una fondue de formatge, fondue de carn amb diferents salsetes, i després de postres la fondue de xocolata espectacular, amb fruita, molt bo, tot boníssim, uns embotits típics d'aquí d'Andorra, molt bo, tot boníssim, molt bo. Després de sopar nocturna, vas amb el teu frontal, vas amb un píster, que això et dona molta seguretat, perquè clar, també desconeixes una mica el terreny i això t'ajuda molt, no? I bé, es pot fer en família, amb amics, molt bé, hem disfrutat moltíssim, molt bé.
Sí, home, és una activitat, això de poder venir a un lloc que no pots arribar amb el teu cotxe, aparcar a la porta, el típic restaurant, que és una activitat totalment diferent, no té res a veure amb el que fas normalment. És una cosa que fas especial. Doncs buscàvem restaurants amb encant per Andorra, per passar un d'aquests dies que hem vingut a passar aquí per Nadal, i vam trobar aquest i el vam veure bastant interessant. Vam trucar, vam fer la reserva i aquí hem estat. Hem pujat amb una retrac, hem arribat aquí, ens han rebut molt bé, hem sopat fantàsticament i el que sí que hem fet és baixar amb esquís. Fred, de pujar, i ens han rebut amb una sopa de ceba molt bona, molt calentona, i això ens ha fet activar el cos i l'estómac. Doncs per repetir i potser venir inclús amb nens, perquè hem vist que hi ha moltes famílies i pensàvem que seria potser una cosa més d'adults, però hem vist que hi ha famílies i que s'hi pot pujar amb nens i molt bé.